El CAC 7 Balomano Granollers haurà de remuntar només un gol en el partit de tornada dels quarts de final de la Challenge Cup al Palau d'Esports de Granollers. Les de Robert Cuesta van caure als Països Baixos per només 26-25 i aquest diumenge necessitaran del suport de la seva afició per intentar superar aquesta diferència. La bona notícia és que el CAC 7 Balomano Granollers va demostrar a Holanda estar al mateix nivell o en certes fases de partit fins i tot per sobre del seu rival. Un Juro Unirec que no és ni molt menys superior a les granollerines i que va veure com el CAC 7 aconseguia marxar de 5 en una primera meitat de clar domini granollerí. Les de Cuesta van sentir-se molt còmodes en aquests primers 30 minuts. A la represa, però, i com era d'esperar, el Juro Unirec va apretar en defensa gràcies a l'excel·lent actuació sota pals d'Amber Zomberdic i el treball a la contra de jugadores com Travelsi o Kolken. Les holandeses van capgirar el marcador posant-se 3 per sobre les granollerines i tot i que un darrer esforç del CAC 7 va servir per acabar el partit a només un, el Juro Unirec ho va celebrar com si haguessin guanyat la final. I és que les holandeses no ho veien gens clar a l'inici del segon temps. A destacar una nova exhibició ofensiva d'Ona Beguer, amb 7 gols, o el 5 de Júlia Oarieiro o Martina Capdevila. Les granollerines esperen rebre diumenge a 2:15 de la tarda l'escalf i el suport de la seva afició i han fet una crida per omplir el Palau en el que serà, sens dubte, una cita històrica per club i ciutat. Les portes de les semifinals de la Challenge Cup continuen obertes de bat a bat per al CAC 7 Balomano Granollers.